El director general de Turisme, Joan Carles Vilalta, i el subdirector de Turisme de Catalunya, Patrick Torrent, han presentat a Tortosa les accions complementàries que el Consorci de Promoció durà a terme aquest any 2008 per a la promoció específica de la marca turística Terres de l'Ebre, que comportaran una inversió addicional de 146.000 euros. Entre les accions previstes destaca la promoció del producte Birdwatching en el mercat italià i l'organització d'un viatge per donar a conèixer les Terres de l'Ebre en el mercat rus. El director general de Turisme ha explicat que els russos podrien estar interessats per la pesca al riu Ebre. Per aquest motiu, Turisme de Catalunya organitzarà un viatge per tal que el president de la Federació Russa de Pesca i operadors especialitzats coneguin les Terres de l'Ebre. També es promocionarà el producte Birdwatching. Concretament, segons ha explicat el subdirector de Turisme de Catalunya, està prevista l'organització d'un workshop específic adreçat al mercat britànic al que s'invitarà operadors especialitzats. Passant al capítol d'accions de gran format, serien tres. La segurament més específica i més singular és el primer workshop específic de birdwatching que es fa a Catalunya, que es farà a Terres de l'Ebre, on convidarem operadors especialitzats amb els viatges per avistament d'ocells. Aquest primer workshop específic es farà orientat al mercat britànic. Com sabeu, el mercat britànic és el mercat més sensible al producte d'avistament d'ocells. La Royal Society of Protection of Birds té un total d'un milió de socis i és aquest el col·lectiu al que adreçarem fonamentalment els nostres esforços promocionals, i el workshop anirà adreçat als operadors que són capaços de bellugar aquest col·lectiu per les diferents destinacions especialistes en ornitologia del món. Així mateix, a motiu de l'any d'Itàlia, Turisme de Catalunya reforçarà la promoció de la marca Terres de l'Ebre en aquest país amb productes de natura. També es faran accions de comercialització en gran format en el mercat del Vall Catalunya i es faran diverses campanyes de publicitat per donar a conèixer l'oferta turística tant al mercat català com al mercat estatal. El director de Turisme de Catalunya també ha explicat que al novembre es presentarà a Tel Aviv una guia de cais jueus on també hi estarà inclosa Tortosa. Sàpiguen que també estem treballant amb el tema de calls. Tortosa és un dels grans calls del nostre país i estem preparant la guia de calls, que en aquesta guia dels calls de Catalunya, que considerem que és un dels també dels potencials turístics que té el nostre país, Girona en aquests moments, només per lo que és el Museu del Call, sense comptar la quantitat de turisme que té, té més de 100.000 visitants en el Museu del Call de Girona. Considerem que això ha de estendre's per tot el país i per això, a part de poder parlar amb l'Ajuntament de Tortosa per efectuar una senyalització del call jueu de Tortosa, a més, editarem una guia de calls que serà presentada pel conseller en viatge que farà a Tel Aviv el proper 23 de novembre.